Vet aquí una vegada, una escola molt ufana, on hi havia uns nens preocupats perquè no arribava la seva mestra. I buscaven i buscaven. On és la mestra? Al lavabo. Sota la taula. No hi és la mestra. Que preocupats que estaven. Escolteu, ara que me'n recordo, m'ha dit la vostra mestra que tenia una sorpresa per vosaltres. Però sabeu què? Hem de sortir fora a buscar-la. A on a fora, escolti? Venim tots? En aquesta... Som-hi, a buscar-la. Goita, jo la veig allà dalt, ja ho veiem un. A veure qui la veu. I què la veig? Apa, és la mestra que arriba amb paraigües. Arriba volant. Sense motor. Sense paracaigudes. Està fotut això del transport escolar i he hagut de demanar ajuda a la Mary Poppins. Iquira! M'ha dit la Mary Poppins que em deixa una bona estona al paraigües màgic. Només podem fer tres desitjos, com tots els contes. Vinga, nois, digueu una a un, el primer desig. Jo vull anar a Londres com Peter Pan. Jo també! Jo també! Fet, aquí al bolso porto un llibre de London. Un llibre de London. Ara hem de saltar dins i dir supercalifragilisticoespialidoso. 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 El segon desig. Jo vull ballar amb els pingüins. Jo també vull ballar amb tu. Volem ballar amb vosaltres. Vés-vos, prepareu-vos. Que comenci la música. Oh,
Encantadora. Ara estem cansats i encara ens queda endreçar tota la classe. Quin rotllo! Sempre la Maja cansa una mica. Sí, sempre es té que treballar d'alguna manera per arribar a ser algú. Molt bé, tranquils. Encara hem de gaudir de la infantesa. Supercalifragilistico espialidoso. Vinga, nens, anem a endreçar tota la joguina. Ara els hi faré el truc. No, no els hi facis, fa una mica de por. Ho entendran. No, aquests trucs no li agraden a Mary Poppins. D'acord, d'acord. Vull que al tercer desig les coses es recullin soles. Bé. ¿Han estado contentos? Eso es todo, amigos.